Bones a tothom, nou vídeo pel canal i res, estic viatjant, estic de vacances, estic viatjant pel nord d'Espanya i estic, bueno, en un poblet d'això, del nord d'Espanya. Avui estic aquí en un piset i, bueno, ara tinc 3 dies per endavant, que estaré gravant els 3 dies a tope. Bueno, sortiré a tope els 3 dies a buscar animals. I, bueno, tinc una mica d'intenció d'intentar gravar llops, ¿vale? Aleshores, bueno, ja sabeu, per aquí al nord n'hi ha, la zona de Cantàbria, de Palència, de Castella i Lleó, hi ha llops, i intentarem gravar algun llop. Estic gravant aquest vídeo, bueno, avui he arribat, he sortit de Catalunya avui i estic aquí, acabo d'arribar, encara no he fet cap sortida a camp, i estic gravant aquest vídeo abans de sortir a veure si hem gravat alguna cosa, així que si voleu saber si hem gravat alguna cosa, quedeu-vos fins al final, perquè jo tampoc ho sé encara, perquè no han passat 3 dies, però jo crec que algo veurem, llops no ho sé, però animals segur, cérvols segurament, cabirols i isards no sé si n'hi ha per aquí, però cabirols potser sí, però algun cérvolet jo crec que el veurem. Així que no res, si vols veure si hem gravat algun llop, queda't fins al final i espero que us agradi. Bé, tot i el temporal que està fent, al final hem decidit sortir. Hi ha ratos que plou, no molt fort, fa molt vent, però intentarem fer una entrada al llop que hem vist abans venint, aviam si el podem tornar a veure. Vale? Així que a veure si hi ha sort. Bé, farem una paradeta tècnica per ensenyar-vos una mica que vaig trobar pel de cérvol, aquí no sé si ho veieu, i també dir-vos que he acabat de gravar uns quants isards, ja veia un ramat de 10, 7 o 8, però n'he gravat 3, n'hi havia més, així que abans us he dit que no sabia exactament què hi hauria per aquí. De moment, doncs no, res, cérvols, llops, isards, i ara he vist una guineu que l'he gravat també, i res, anem continuant. Ara ens n'anem allà dalt, al cap d'aquell collet, per mirar l'altra banda. És que ara estic sentint un gos empeitar, que, hòstia, està empeitant un cérvol. Bé, doncs, el que t'estava dient, a l'entrar al poble m'ha seguit un gos, ¿vale? I el tio ja l'he vist jo que estava aquí buscant, ara feia rato que no estava amb mi, pues el tio se n'ha anat enfrente i m'acaba de llevar un ciervo davant que me l'ha fet, bueno, ja veureu el vídeo, que no sé, he de mirar quantes puntes feia, però era un mascle maco. Hòstia, l'ha fet passar per aquí davant meu. Val, veieu aquí on hi ha aquest bony de pedra de neu?
Doncs a la banda esquerra baix de tot fa com una repisa, doncs el llop ha vingut per aquí i se n'ha anat cap a aquesta zona, aleshores ha pujat aquesta pala d'enfrente que es veu més tartera d'arena i el gos està ja quasi dalt de tot d'on hi ha la boira, ja està allà dalt. Bueno, ara de fet no el veig. Bé, està ploguent, no fort, però està ploguent bastant, ja m'he canviat de traje, la càmera la tinc guardada i bueno, de moment temporal, ara almenys ha parat el vent. Molt bé, doncs com podeu veure no para de ploure, ja vaig xop, la càmera també està xopa i res, estic tornant cap al cotxe ja, que ara aniré a casa a secar una mica la càmera segurament, perquè és que no ha parat de ploure des que he començat i bueno, no sé si ho veieu, vaig ben xop. La càmera la tinc aquí dins ara, a la funda, però bueno, fa mal temps, sí, no fot molt mal temps, però no para de ploure. I aleshores això doncs no... És inviable una sortida. He vist més cérvols, he gravat algun, però és que ja us dic, la càmera la tinc xopa i no gravaré més, així que ja tiro cap a casa per no veure més bestiar i res, a veure si millora una mica el temps.